Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Journey to the Savage Planet per Nintendo Switch. És un joc desenvolupat per Typhoon Studios i distribuït per 505 Games. Si agafes la caràtula, el joc, mires la part de darrere, que és una mica l'explicació del joc, el joc o la caràtula comenta el següent. Avança't amb l'aventura. Benvingut al programa Pioner. Com un nou recluta del Kindred Aeroespacial, la quarta millor companyia d'exploració interestel·lar, el teu treball serà determinar si els humans podem viure al planeta ARY-26. La veritat és que estem escassos tant d'equip com de plans. Ja ho aniràs veient o no. Bona sort i endavant. Doncs res, aquí tenim, doncs, com us deia, per primera vegada el Journey to the Savage Planet. És la primera vegada que el poso a la consola. No he tingut el gust encara de jugar-lo. Es troba a la Nintendo eShop per 29,99 i en format físic jo crec que el podeu trobar aproximadament per uns 26 euros. Anem a veure què ens presenta. Jo he vist molt poc gameplay d'aquest joc, ni per la Switch ni per altres plataformes. Sé que estava al Game Pass de sortida. Pel que veig a la capsa i aquí, es pot jugar amb cooperatiu online, el qual em sembla una cosa bestial. Si us espereu, No Man's Sky, oblideu-vos, ja que és un joc indie. Pel que he pogut llegir una mica per sobre, diuen que la història dura entre unes 15-20 hores, depèn del que tu vulguis explorar. I tampoc sé com funciona el port per Nintendo Switch. Sé que molta gent l'ha volgut jugar, sé que molta gent se l'ha estat mirant, però hi ha molt poca informació al respecte i per això a Nintendo Hype estem aquí per ensenyar-vos aquest Journey to the Savage Planet. Com ens deien, l'empresa aquesta, Kindred Aerospace, no? Kindred Aeroespacial és l'empresa que em representa, que em contracta a mi per comprovar si es pot viure en aquest planeta ARY-26. Temps de càrrega una mica extensos, o m'ho sembla a mi? Bueno, sí, una mica extensos, eh? Però bé, la veritat és que el joc, a falta d'un No Man's Sky a Switch, tot i que jo, com us he dit, no és un No Man's Sky, tenia força bona pinta, eh? Tenia força bona pinta. Vale, els temps es passen 30 pobles. Per no dir 40. M'atreviria a dir que porto 45 minuts esperant. 45 segons esperant. Podria llegir d'una computadora o no. Vale, segurament aquests jocs que surten així amb aquest format i tal, els acaben sempre actualitzant, eh? A veure si és veritat i hem tingut... No, el joc és de sèrie, és a dir, no he hagut d'instal·lar cap patch ni res. Així que aviam si treuen una actualització que millorin una miqueta més el joc. Va, comencem. No sé si té giroscopi... Es pot guardar... I no es pot fer vídeo. My name is Martin Tweed, president and CEO of Kindred Aerospace. Thank you for joining the Pioneer program. Merda. Welcome. My name is Echo and I'm here to help no guide volia fer això, you on your mission. But first things first. Please log into the computer and fill out a teeny weeny questionnaire, if you don't mind, so we can make sure you're not crazy. Vale. Tornem a donar-li el vídeo. Hi, my name is Martin Tweed, president and CEO of Kindred Aerospace. Thank you for joining the Pioneer program. Pues l'estètica mola, eh? Mola bastant. Please take the questionnaire on the computer. Otherwise I can't open the door, or turn on the lights, or feed you. Expand beyond the confines of Earth. And I am excited to announce that many industry observers now consider us... Vale, m'acaba de deixar una mica cau, la veritat. From our humble beginnings. Vale, noto alguna petita caiguda de FPS, ho veieu? Pot ser? Aquí no puc saltar i no puc fer res, entenc que haig de venir aquí a l'ordinador, utilitzem l'ordinador a veure què ens diu. Veig que fins i tot el programa informàtic té alguna petita caiguda de FPS. Vale, sembla que hem aconseguit bon treball, els beneficis del programa de l'experiència d'empleat Kindred, el teu contracte obliga a enviar informes regulars durant la teva missió. Comencem. One of my jobs is to continually assess your mental state, and as space sickness has been an issue for some other recent explorers, could you please identify yourself from this gallery of faces? Thank you. I'm super...
tatuarte. Vale, pues gràcies pel teu temps, explorado tal, anar al final de l'informe. Ah, sisplau, pitja el botó enviar per traslladar les teves respostes al centre de dades del Kindred pel seu processament. Disfruta de la teva aventura i segueix amb la vida. Vale, veig que tinc missatge i tinc vídeos. Vídeos serà el de Welcome, no? Serà el del senyor. Vale, és una mica com et posen a la pell, no? Una mica de personatge que vens en un món nou i tal, amb un programa. No està malament, tu era benvenida. Mira, aquí serà la moneda del llevatí. Vale, això és el que hem vist al vídeo. Vale, doncs anem a ajudar aquest a veure si es pot viure en aquest planeta, no? Escaleres... I ens entra aquí. Veiem el teletransportador i ens portarà ja al sitio d'aterrizaje a les afores. Àrea descoberta. Vale, veig que té un mapa rotllo Skyrim aquí dalt, no? Oest, nord, sud-oest... Nord, sud, est i oest? It doesn't seem to be, well, a planet at all, really. More detonation of rocks. This mission just got 100% more interesting and about 50% more lethal. Vale, ves que sí que es pot saltar. To aid in your exploration, the Javelin is equipped with several small, robotic drones that can perform basic scans of the world around you. Please launch them by opening the exterior hatch. Vale, aquí tenim el diari, protocol de aterrizaje... Vale. Vale, és aquí on t'haig d'anar. Entenc. No, aquí és on ja l'anau localitza a los cartógrafos. Però no deu ser aquí, o sí? No, no deu ser aquí, eh? Perdoneu, però estic molt perdut, eh? Això és la nau. O estan aquí els cartògrafs. Interactuar. Great. Now they'll provide you with approximate locations of resources and important info. The Javelin's pretty banged up, but you'll need to scan the exterior to confirm the level of bang-upness. Do that now. Que chulo, no? That's not supposed to look like that. Puc fer zoom, no? Veig. Vale, estem escanejant per enviar informació, no? Té pinta? Vale, això deu ser per tornar a la nau. Vale, problemes escaneados. Haig de seguir escanejant coses. Mira, aquí. N'hi ha una altra. This exterior panel must have been knocked loose on landing. I am adding a location marker to your compass. Please find it and scan it. If you lose your way, you can always hit the survey button to highlight its location again. Fuel tanks are intact, but empty. If you can find a local fuel source, you'll be able to get back home. If you can't, congratulations, you're home already. Molt bé, i de vuelta. Vale, busca una fuente de combustible. Això té pinta, no? The only food in this universe that tastes exactly like it sounds. Així és com que fixo la mirada, no? Rotllo com per apuntar. Vale, es pica amb la Y, es salta amb la B, s'ajupa amb la A. Vale, escanegem. Em recorda una mica l'Starling, eh? Una miqueta. There is our missing panel. Well done. In the future, whenever you need help finding your currently selected objective, you can use survey to orient yourself. The Javelin is basically intact, but in need of minor repairs. La primera missió completa. If we ever want to relaunch. Oh, the cartographers found an alien alloy we could maybe use to repair the ship. Let me mark it. Vale, deixa'm mirar. És raro que no hagin implementat giroscopi, perquè és que és un joc que li ve molt bé al giroscopi, tio. Invertir... No, modo sprintar, alternar, mantenir.
No, pues no té, no té, és una llàstima, eh? Perquè trobo que us dic que li aniria super, super bé i els copien aquest joc. A nivell de torrenxeria, en campanxerència, que bo. Vale, doncs seguim. Vale, doncs com podeu veure, no tenen un giroscopi. Vale, els cristal fràgil, encuentra la forma de salir de les cavernes del gel. Cap allà. Sento bitxets, eh? Ho sento per aquí. Tu s'ha de pagar o què? Ah, espera, vols que neixo, no? Oh, que maco, no? It's chilly. Espera, ten aquí, crec. Es que naixem. They're drugs, but good drugs. For healing, not fun. Vale, però perdoneu, avui és les primeres impressions que estic més que allà perquè no havia vist el joc mai i m'està sorprenent força, eh? Birds may not look it, but they're salty as hell. These aren't reeds. És que, tios, us juro que no sé què ets a fotre. Ara ho veig. Vale, havia de tirar això perquè ells mengessin. No! Vale, hem pillat carbó, perfecte. Nice work. You have collected enough carbon to craft a basic nomad plasma pistol. The 3D printer inside the javelin is ready for your input. Estic mirant si es pot córrer de bona forma. No. Ah, sí, mira, apretant la R. Bé, bé. Vale, som al teletransportador i anem cap a dintre. Vale, sé que al joc pots portar una arma, com us deia. I em sembla que només pots portar-ne una. Vale, com podeu veure, les coses... que les deixes pel món, que van pel món. És el que substitueix el menjar, no? Representa? Que asco, tio. Hòstia, tio. Em recorda? No, no sé a què em recorda, però em fa bastanta gràcia. Que bo. The 100% artificial food replacement shell taking Earth by storm. Don't be a snob, eat with the mob. Replace your food with Brah. Brah is considered a plus 9 retro cluster and is not cleared for non-terrestrial territory. Do not under any circumstances feed to star gerbils. See website for details. Vale, i ara? Entenc que ets en el PC. Sempre ets en el PC, no? Si és l'ordinador, tinc un altre vídeo que és aquest que hem vist. Entenc. Vale, i ara què, robotet? No sé, doncs tornarem a nevar. Suposo que em deu haver dit això perquè em sapigués que tot el que deixo pel món es queda pel món, no? Sé que estic fent unes primeres impressions molt calladet, però és que estic flipant. Vale, 92 grans, senyals de vida cibètiques. Vale, fabrica el revòlver nòmada tal. Vale, a veure, està clar que haig de fabricar el revòlver, no? Pues... doncs... no sé on. Anirem per aquí darrere, a veure. No, no, ha de ser aquí dalt, entenc. Amb el carbono que he pillat haig de fabricar un revòlver, però no sé exactament a on. És un altre anunci? Que asco, tio! Si és un altre anunci. Mira, però aquí us juro que no s'han de xacrear aquí, segurament. Ah, usar impressora 3D, oh que bo! Vale, 1 de 8, equip 1 de 8.
Vale, ara. Aquí tinc la pistoleta, apuntar i disparar. I com me l'equipo? No. Vale, amb l'arma... l'hauria de portar equipada, no? Entenc que sí. Ah, potser no la puc portar aquí la nau. Això tindria sentit, no? Que la pugui portar fora. Vale, tornem a fora. Vale, agota, ara la porto. Ah, mira, s'apunta. Vale. Sala tiros de les cavernes del hielo. Clar, això amb giroscopi li dona... Vamos, li donaria... Es carrega amb líquid, no? Sí. Vale, sí, les bales, com podeu veure, són infinites. Aquí pot ser el del cebo i diverses coses. Puc matar un xerret d'aquests? No ho hauria de fer, no? A veure... No, crec que no es puc matar, no? No, pues sí. M'ataquen o no? Ai, pobres, no els mataré, tio. Sí, estic d'acord, són molt macos, tio. M'ataquen o no? No, crec que s'han cansat. Em sap greu, eh? Això no m'ho tingueu en compte, família. Vale, sortirem per aquí a veure què trobo. Bé, hem arribat. Vale, es carrega amb la X. Vale, que xulo, tio. Vaig a fer una foto. Tu, m'està molant, eh? Sobre què saltar? I only asked because my system appears to be functioning correctly, but our initial scan said there should be no sign of intelligent life here at all, and that appears to directly contradict this idea. Sobre això he saltat. I will contact your superiors immediately. One moment, please. Això té pinta que amb alguna arma o algo em podria agafar amb alguna millora, no? Té pinta? Sí. Rotllo Metroid una mica, eh? Vale, m'ha d'escanejar. No sé si té, és que tampoc he xocat a l'altre. Em puc banyar? No sé. Tampoc he xocat al Nomans Sky, però imagino que deu ser alguna cosa així. S'ha d'acanar algú? Que no m'ataquis, petitó. Si tu no ets agressiu. Vaja, per... Mamunt. Comete el moco. Anem a menjar el moc. Vale, amb el moc veig que et pots curar. Vale, té alguna petita caiguda de FPS, eh? Això està clar, eh? No sé si ho noteu. Però tot i això... Però va bona pinta. Costa una mica moure i seguir el que diu el senyor robotet, eh? Mira com pujo aquí dalt, tio. M'ha donat la sensació... Ostres... És que naixem, va, trus. Exactly like a normal squid. Except for its aerial properties, and size, and everything about it. Matem des d'aquí dalt, per si arras. Vale, guarda supercontínuament, no sé si us ho heu fixat, que a baix a la dreta sempre surt el tema de... Guarda la partida, anem a escanejar? A més, pot escanejar això... Per què no, tio? Això no em fons de pas. Però gràficament, ja us dic, segur que les altres versions està bastant millor. Perquè jo he vist algun vídeo així molt per sobre, o fins i tot el trailer, i es veu bastant millor, però tot i així, no sé com es veurà en portàtil. Ja ho provaré,
I aquí que hi ha més vegetació, no sé com el pater de gra... Bueno, té baixades d'FPS, però no és algo molt greu, eh? La llàstima és que no tingui giroscopi, és una autèntica pena, tios. Mira, un moc. És un moc o no? Sí, moc o naranja. Vale, a veure, com portem, nois? Heu vist poc, però jo crec que el que dieu de veure, més o menys, és el que heu vist. He anat una mica lent al principi, em sap molt de greu, estic molt desentrenat, feia molts dies que no feia unes primeres impressions, i a més d'un joc que no sabia pràcticament res d'ell, sé com us dic, sé que la gent el barreja amb una mica No Man's Sky, tot i que no és un món obert on tu hi pots fotre hores infinites. A més sé que té una campanya cooperativa que no sé si et puc convidar a la partida o ha de ser una partida, no en tinc absolutament ni idea. Si algú té el joc i ho va provar, que m'ho digui i ho provem. El funcionament del joc no és el millor del món, però és més que acceptable. Espero que hi posin algun parts perquè deu ser la versió encara 1.0. I res més, seguirem l'aventura i si veig que em tira faré algun directe. Si voleu que faci algun directe o alguna cosa, ho deixeu als comentaris. Moltes gràcies per seguir-nos, moltes gràcies per veure el nostre contingut. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Adeu!